Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Vaig a per davant que ens falta un convidat que ha caigut d'últimíssima hora per motius personals, per lo qual ho deixarem uns poquets menys, però dona igual, les coses claretes i endavant, com diria algú, perquè molts són els temes que tenim damunt de la taula que ja passem a analitzar en els nostres convidats en el dia d'avui. Es començant per la meva esquerra, el senyor Miguel Pérez, periodista. Bona nit, benvingut. Bona nit, Hooper. Tot continua en la seva voràgine normal, habitual, a nivell polític i a nivell de tot el que vulguem parlar. Sí, ja pot estar un poc més tranquil a la ciutat, ja han passat les eleccions, encara està ahí el debat de la famosa frase, ara han passat de fer fora la dreta a hi ha partida, encara n'hi ha partida. Pues bé, són els últims dies ja, a veure si n'hi ha pacte, no n'hi ha pacte, a veure com es realitza el futur d'esta ciutat i bé, endavant. Una partida que analitzarem també paulatinament altres curs d'altres programes de La Cafetera. Don Javier Soldevila, Partit Popular, bona nit, quanto tiempo. Bona nit, sí, efectivamente, yo contento de estar nuevamente aquí en el programa y nada, y como ha dicho Miguel, pues estamos en un impasse que espero que en pocos días se resuelva todo y nada, a esperar. Pero sin nervios. No, no, al contrario, ahora hay que estar tranquilos y nada, y por tanto a esperar. Perfecte. Antoni Carrascosa, secretari de Comissions Obreres. Bona nit, benvingut. Molt bona nit, moltes gràcies, un plaer. Bueno, li hem donat una alegria abans d'entrar, quan estàvem parlant fora, una persona li ha dit que, bueno, que a pesar que està a les antípodes de les seues idees, li aplaudís i és gratificant sentir-lo a vostè. Ah, no, molt bé, m'alegre. Vostè ho ha sentit i, lògicament, és algo que això... Bueno, pues continua creant il·lusió, a pesar dels molts anys que porta vostè en la Secretaria de Comissions Obreres, per a continuar treballant, que em costa que és i molt. Home, clar, això... Ser secretari general de Comissions Obreres avui no és fàcil, no? A més tampoc, ara ja des, no? Però, en fi, n'hi ha que continuar treballant i fent les coses i ajudant a les persones, a la gent, a la ciutat, a institucions, en fi, un com és important, no? La vida laboral és molt important en la vida de... no tan sols de les persones, sinó de l'economia en general d'un país i en aquest cas d'esta comarca. Perquè en aquest cas, senyor Pérez, la coherència sempre és positiva en un polític, en un personatge públic, en una persona que estigui darrere d'un mostrador, la coherència sempre és importantíssima. Sí, i sobretot també el tracte humà. Anem a veure si la persona que està darrere d'un mostrador o darrere d'un sindicat o darrere d'una administració local, autonòmica o nacional, si té aquest tracte en el ciutadà, si es posa en el lloc del que va a visitar-lo i demanar-li des d'un favor, fins a una necessitat, fins a solucionar un problema, el que es tracta és de fer el tu a tu, de persona a persona, i aquest tracte posa més en valor encara la persona que desenvolupa el càrrec que siga, i en aquest cas, Josep Antoni, l'he vist actuar quan la gent va i reclama a comissions els seus drets laborals, o li exposa un problema, o li planteja, fins i tot, en alguna vessant crítica, sempre s'ha pogut parlar, i això també és d'agrair. Perquè aquesta prepotència que existia abans en moltíssima gent, avui, a Déu gràcies, en prou menys de vuelva usted mañana, pareix que està acabant-se. Senyor Soldevila, comencem per el que tenim més fresquet, més recient, i és la 41a edició del concurs internacional de Fideuà de Gandia. Vostè va estar present, i contem-nos com va veure, primer, aquest canvi substancial de cuinar-la en un lloc que jo, particularment, pense que va ser idíl·lic. Sí, efectivamente, bueno, pues estos años anteriores se hacía el evento en el Hotel Bairén, que es un escenario bonito, está en la primera fila y ahí no tenemos nadie nada que decir, pero la elección de este año, de la 41 edición por parte de la comisión que elabora y que decide dónde elegir lo que es el paseo del puerto, que es un escenario precioso, precioso. Yo creo que en estos momentos se ha convertido en el escaparate más importante y más bonito de la playa de Gandía y, por tanto, elegir ese sitio para hacer la 41 edición, yo creo que ha sido un acierto. Estuve allí, he estado ya 12 años en esos concursos y la verdad es que fue muy bonito. Hubo mucha gente, la organización estuvo muy bien hecha, las instalaciones eran dignísimas y además muy, muy preparadas para tal evento y yo creo que, bueno, que ha seguido con la línea que hemos mantenido estos últimos años y además luego en el Hotel Safari recordar que ya se hizo en otras ediciones, es decir, no es un sitio nuevo, sí lo que es Playa Varadero, pero no el Hotel Safari y por tanto allí había un comedor enorme, precioso también para el evento y yo no tengo ningún pero, simplemente
pues felicitar nuevamente a todos los concursantes, evidentemente, felicitarnos también de que fuera el Otelo Robles el que ganara esta 41 edición por ser alguien de Gandía, y por tanto nada que decir. Yo creo que el Ayuntamiento, como siempre, colabora y apuesta por un evento, por un plato que es internacional, y por tanto, bajo ese punto de vista, yo creo que objetivo cumplido, y un año más yo estoy contento de perquè en aquest cas, fent meues les paraules que deia ma abuela, el que s'encanta no les tasta, les podem aplicar al segon i al tercer premi, un cordobès i un pequinès. Això anava a dir jo. És que bueno. si no anem en cura, escolta, tindran així al final. Lo del cordobès... Però jo m'alegre, perquè parla de la internacionalitat de la fideuà. Sí, lo del cordobès en cas de casa, no? El pequinès, pues posem les piles, que això va molta pressa, eh? Jo, parlant d'allò, perquè tenia que anar de matí, però vaig tenir que anar a València per assumptes de treball, no? A l'inspecció de treball, concretament, i per l'Esprat també tenia altres coses de treball. Però no estan, va anar a Comissions Obreres perquè va estar representat per un company meu, no? Ho ha vist a la tele, i de l'ego és una targeta o targeta, com se diu ara, no? I preciosa, perquè clar, de cul al mar, de veritat, ho he vist, i la imatge era molt beneficiosa, no? Jo crec que s'ha posat molt en valor la zona eixa, precisament, que està acabat, que és tot el passeig eixa, que jo passeig a prou per allà, és meravellós, no? I vaig sentir també el president de la cofradia, el senyor Siruana, no? Algunes coses que són interessants, i reclamava que és de veres, allò del peix fresc, que és un distintiu de qualitat, i idees que són molt bones, no? I a més de la fideuà, que és un icono, perquè és un icono per la ciutat, per aquesta comarca i per al conjunt de la gastronomia valenciana, no? En peculiar, perquè és així, junt a la paella són dos plats excel·lents, no? Coneguts internacionalment. Han hagut 20 participants, no? 23. 23, no? 23, i sembla que la participació internacional pues, també s'ha mantès, no? És important, i gent d'altres països, no? Jo diria una cosa, i n'hi haurà que aprofitar més per les redes socials, tot el que és el món de la informàtica, l'internet i demés, per a dimensionar, sé que se fa, per a dimensionar molt més aquest event. Crec que encara n'hi ha molt de recorregut i és possible dimensionar molt més l'event i el plat en si, no? I bé, com dic, 40 anys, 4 dècades més un any més, són molts anys, és un projecte ja consolidat, no? I important. Jo torno a dir que va sentir a Siruana i, a més, d'altres persones, és interessant el que va dir el president de la cofradia, que per cert venia de Nàpols, d'una reunió i tal. És interessant el que l'home proposava respecte del turisme, la pesca, la fideuà i aquestes coses, no? Perquè David Ciurana, vostè que el coneix prou bé, és una persona molt coherent, molt sensata, que és el que estàvem parlant abans. En valencià, amb molt de trellat, i en català, amb molt de seny. Natros, com Natros. Carinyosament li diguem, perquè ve de venir Carló, sí. És un home de mar. I uno, quan és un home de mar, i damunt ho veus en la seva cara, en les seues mans, no? Curtit en aquestes tasques. I treballa ornato. Sí, ahí mal està de que l'enganyes, i no t'enganya. És a dir, que és un home que coneix la matèria de la que està parlant, i el que pateix i el que sofreix. En els parts biològics, en les tellines, en tot. En tot sempre, i de fet, parlant de Nessi, estava en Itàlia, torna i tal, i dic, este home, a l'edat que té, pa cap avall, però bé. Tornant al concurs de la fideuà, el lloc, espectacular, molt bé el de la mar darrere, la dàrsena, les atarassanes, tot el que comporta, no? I jo no esperava que tinguera aquest èxit, de veres. Això de canviar el lloc sempre és un poc estrany, no? I ara veure allí Playa Varadero i tal, però en definitiva, quan vaig fer les fotos, vaig veure que el color i el calor i l'olor a salobre, la mar darrere, el port, evidentment, això és fantàstic, únic en el món. Tenim alguna cosa única. Després, el tema de l'Hotel Safari, pues sí, Javier, en los años 90, Rosario Santiago Ferrer, el CIT, y se daban los premios por la noche, imagina't, en una gala. És a dir, que tot això ha canviat, no? Però jo tira a faltar encara perquè tot no siguin flors a la fideuà, ja que baixar el llistó, per una banda, no és l'aconteciment social de Gandia. Ens obren la meitat més uno de tots els gandians, en tots els respectes, que van. Allí veus gats i gossos, veus la gent menjant fideuà en plat de plàstic. Eixa no és la imatge que jo vull de la meva ciutat o de la meva fideuà. No, mire, no, ja està bé.
d'eixa festa, en racons, gent menjant de llifi de guà en un plat de plàstic, i després se'n van a l'hotel X, que és magnífic, els cuiners, tant del Bairén com del Safari, i menges un altre fideuà. No, ahir perdem l'Oremus, i apuntant en el que deia Josep Antoni de les noves tecnologies, moltes vegades es mirem el melic, és a dir, ho posem, ho publicitem i ja està. Anem a veure, no, una vegada està muntat el concurs de fideuà no s'ha acabat. És durant el concurs de fideuà on tu tens que transversalitzar al món sencer com es fa una fideuà, intentar a través de les xarxes socials que vegent el fum puguen olorar el caldo de la morralla del peix i tot el que li poses. És a dir, des que comença el concurs fins que acaba, ahir n'hi ha un ínterim que molta gent el té descuidat. Deurien d'estar allí, dale que te pego, X persones, retransmetent, diu, al món sencer, que està fent-se en aquests moments una fideuà, un concurs de fideuà i gastronomia a Gandia. Aleshores, el que passa és que entres allí, a les 12, el còctel, les fotos, els discursos, la medalla, la tia Maria, que està menjant el pla de fideu, senyores, vámonos, que luego van a dar los premios. I acabes berenant, com diu algú, fideuà. Esto no. Ahí n'hi ha un punt que hi ha que focalitzar i que n'hi ha que renovar i canviar. Perfecte, la part crítica que acabes d'exposar, Miguel, però continuem i després entrarem en la part crítica que també m'interessa barbaritats i és que podríem matisar dos aspectes, Javier. El que diu ell, aquest plat de fideuà en plat de plàstic que trenca un poc tot l'estlavert al rededor d'aquest plat nostre tan internacional i després comencem una altra vegada per el lloc on es van cuinar les fideuàs, perquè no sols és mostrar la fideuà al món, és tot el complement, aquesta imatge que complementa el que és la fideuà dins d'aquest lloc idíl·lic i dins d'aquest lloc on van, diuen, partir la barqueta que va inventar la fideuà, va complementar perfectament. Però, ojo, fa 5 anys mos haveren dit a qualsevol de nosaltres, si s'haveren pogut fer ahir aquesta fideuà, mos haveren tachat de locos. Sí, segur, pero eso el alcalde también en su discurso hizo mención al evento, a eso que estás diciendo, es decir, si hace unos años alguien hubiera apostado por ese sitio, pues le hubieran dicho de todo, de ahí que está, sí, de ahí que, hombre, es un riesgo también, ¿no? Cuando se toma una decisión de ese tipo, es un riesgo que se corre, porque no se sabe cómo puede salir, no se sabe cómo se puede organizar, bueno, sí se sabe cómo se organiza, pero bueno, luego, como quedan las cosas al final, hay mucha distancia en lo que uno prevé al principio, pero en cualquier caso es verdad que la fideuá no puede ser un elemento estático cada año, tiene que ir variando, tiene que ir cambiando, tenemos que ver dónde se falla, lo que ha dicho Miguel, pues bueno, si es posible a lo mejor concentrar el acto en menos tiempo y de otra manera para que tenga mayor, es que no lo sé, yo no soy un experto en estas cosas, ni en marketing, ni en organización, yo sé que hay muchas cosas que se pueden hacer y supongo que los entendidos del tema tomarán nota para que cada año se vaya mejorando y se vaya perfeccionando. A partir de ahí yo poco puedo decir en estas cosas porque entendidos los hay y por lo tanto si los hay que piensen y que vean, pues bueno, pues dónde vamos a mejorar en la próxima edición. ¿Verdad? Ahí sí que volia entrar jo, Josep Antonio, volies comentar tu, Miquel? No, volia dir una cosa que diu Miquel, que té raó en això, i a més d'aixos detalls que són importants, el que deia Miquel del pla de plàstic, el tenor de plàstic i tot això, que és importantíssim. I el format cada any ha anat a més, no? El format en si, el lloc, altres qüestions. En menys diners, que també és important. Sí, també és important, també. Es poden fer més coses en menys gastos, en menys despesa, en menys despesa. Jo diria una cosa, Miquel ha apuntat una cosa, a veure, és una festa pròpia de la ciutat, de la comarca, que això és així, però si s'hi busca aquesta internacionalització de la fideuà com a icono, com a reclam turístic, com a peculiaritat, que és importantíssim, i deixem l'aire una pregunta. Falten personalitats del món de la gastronomia, falten personalitats d'altres mons de la cultura, etcètera, etcètera, que això ajuda a dimensionar el propi event, del per què se fa això, altres relacions que n'hi ha arrelades al món de la gastronomia i la peculiaritat en si de l'event de la fideuà, quin organisme podia homologar aquesta recepta de la fideuà?
oficial, semioficiós, quin organisme podia ajudar a això, per dir coses, per anar pensant coses, perquè clar, la paella és valenciana, està clar. Però fa un parell d'anys que es va crear la denominació d'origen, no t'ho perguis. Efectivament, efectivament, i vas per ahir, llavors n'hi haurà que anar, a més, ahir. Potser no serveix la comparació, però bueno, ja sabem que el món del vi ha evolucionat moltíssim per este camí, no? Bueno, doncs haurà que aprendre certes coses, no? I intentar que, a més del complement turístic, que ho és, doncs evolucionar en si el fet d'este plat, no? El fet d'este plat. Jo ja sé que n'hi ha fideus que són fideu de Gandia, que en diferents supermercats de molt de renom estan, vale, molt bé, però n'hi haurà que avançar molt més en això i molt més, tornar a repetir, aprofitant tot el món de l'internet com per a dimensionar això. En este cas, senyor Pérez, que vostè pareix que sigui una persona entesa en el tema de la fideuà, fideu número 4, fideu número 5, fideu río con agujerito o sin agujerito, perquè a partir d'allí també hi ha dubtes. Jo no soc cap expert en fideuà ni m'ho pense, tampoc sí que les faig en casa, m'agrada. Com que en l'època de ma mare les feien el fideu en corbaet i foraet... Fideu río número 5, diria ma mare. Sí, a ells jo li tinc mania, però és mania de casa, no? Perquè te tenies que menjar sí o sí. Sí, correcte. Entonces jo sempre les faig en el fideu del 4. Estarà bé o estarà mal, jo no ho sé. Però jo quan les faig i les poso en taula, pues se les veren en totes. A mi particularment també m'agrada més el número 4. Però no entrem en matisos gastronòmics, sí que anem a entrar en algo que m'has tocat l'ànima, perquè... jo soc molt crític, no?, en algunes coses, i a aquest concurs de la fideuà, en el moment que passem al menjador, jo li canviaria el nom de concurs internacional de fideuà per «I tu què fas així?». Quanta gent hi ha ahir que jo pense que no pinta fava? En tots els respectes, suposo que el que està ahir és perquè té que estar, però hi ha alguns que diuen «I tu què fas així?». Sí, és el que parlàvem, no?, i en aquest cas m'ha apuntat Josep Antoni, és a dir, el concurs de fideuà no pot ser una cita social, és a dir, si vas allí a la fideuà, tienes caché i conoces a la gente i veus les fotos i este que fa sí, i aquella que fa allà, i un altre any, però si este ja no és en el càrrec que estava, i este aquí ve, perquè algú... Anem a veure, sí, i al final, realment, ahir el que anaves en la imatge de que la gent buscava Francis Montesinos, tot i que el que l'envolta en l'aspecte de la moda i els problemes que ha tingut, el buscava, estava Víctor Cucart, és a dir, eixa era la línia d'anys A de portar a gent coneguda, que arrastre i que puga dir «Estoy comiéndome una fideuà en el puerto de Gandia». I que eixe tuit que el segueixen 23.000 persones o 2 milions de persones puguen veure «Paraia Gandia, fideuà de Gandia». I ahí està el tema, no? I al igual que experts gastronòmics. Després, el que dius tu del concurs eixe i tu així que fas, doncs és el que ocorreix, no? Sempre es busquen les invitacions, la gent que col·labora en la fideuà té un número d'invitacions, els sponsors té una invitació, però clar, com sempre són pràcticament els mateixos, una cosa es hauria de compensar en l'altra, és a dir, si X gent que no saps el motiu pel que està, però en definitiva, que també està bé que la gent roda, que un any vaig a veure el que és i puga haver dit jo he estat en el fideuà, la meva ciutat i el meu plat culinari es promociona així, està bé que vagi, no? Però ja, quan comptes tots els anys, este any no has venido i tal, aquí hi ha un poc ahí, un poc de poble, però en definitiva el que es tracta és que el concurs prenga eixa vessant internacional que té, que la continue i que continue d'una forma que per tot arreu i per tot el món l'icono no de la paella, però sí el hashtag de fideuà de Gandia, haver dit, senyores, anem a aconseguir entre tots els gandians, que són 80.000 persones, més la gent de la comarca, 200.000 persones, anem a veure si entre tots fent que siga fideuà de Gandia trending topic, per almenys durant el concurs. Entrem ara que al final, Javier, i el vaig a posar-te en un compromís. Vostè no considera en un moment determinat que potser aquesta gent, que jo no diré mai en la vida que sobra, però que realment no sé què falta fa, es poguera canviar entre comentes, per exemple, per un periodista de l'ABC, per un periodista del Mundo, per un periodista del País, i que vinguin així, que siguen ells, és que sí que trasladen al resto d'Espanya, perquè jo puc dir, la fideuà està boníssima, però nassos, estic dient-li a ma mare que està a ma casa, i ma mare em pot dir, bueno, doncs pot estar molt bona, però igual la faig jo millor. Però aquesta gent sí que pot trasladar el que és aquest event, com Lulú Pedraza, que sense més llunt la traslada a Mèxic. Entonces, ahí és on podíem arribar, menys convidat, però no vaig a dir més selectes, però ja ho ha dit. Sí, a ver, es que los formatos que se utilizan en esta ciudad desde hace mucho tiempo son formatos de actos sociales.
¿Por qué? Pues porque desde un inicio aquí hay más de 400 asociaciones y como se plantean como actos sociales, estamos casi como con la obligación de invitar a todo el arco asociativo de Gandía, las asociaciones de no sé qué, las otras, para que todo... Yo estoy de acuerdo en que hay que profesionalizarlo un poco más. Menos acto social, más profesionalización, porque en definitiva, si es un acto social, se queda en el ámbito de la ciudad fundamentalmente, y bueno, y vamos pasando los años y la fideuá es lo que es, un plato que se hace en Gandía a través de un acto social, pero que no tiene recorrido, no tiene el recorrido que debía de tener. Profesionalizarlo, sí. ¿Cómo profesionalizarlo? Las redes, invitando a periodistas de mayor renombre, invitando a gente que cocina bien, aprovechando un Masterchef que se está haciendo, que vengan aquí. No lo sé, deben de haber muchas cosas que se pueden hacer, pero yo insisto, yo no soy profesional de estas cosas, no entiendo de estas cosas, pero entiendo que hay gente que sí y que sabría darle, a lo mejor, ese punto de profesionalidad que hay que buscar. Pero Javier, también hay que tener claro que, por ejemplo, es que traer a Masterchef o traer a periodistas, no sé, es un decir, o traer a actores o actrices, ¿no? Anem a veure. És que tu ara portes Masterchef i tu dius, muntame i fora Masterchef i hazme tal, i diu això que vale. Ah, claro. Claro. La pregunta és, ¿vale la pena? Eso hay que tenerlo claro, porque si vamos a hacerlo, se hace y después también, ya lo que no pot ser. ¿Interesa a toda la ciudad de Gandía promocionar la fideuá de esa forma? Diu, contese sí o no. Sí, es como lo parque acuático, sí, lo quieres o no lo quieres. Correcto, pero... Pues así pasa igual. Si tú invertís X miles de euros, porque ya vale muchos dineros, pero mire, la rentabilidad que yo le saco al nombre de Gandía, a la playa, a la fideuá y todo eso, pues me compensará. Digo, no, es que el concurso de fideuá en Wainchen, Anata, no sé... También hay que ser respetuosos en que si se te dispara, es por un motivo. Claro, por lo tanto hay que buscar el equilibrio siempre entre los recursos que uno quiere destinar a ese evento con la repercusión que tiene. Pero siempre estamos en las mismas. Hay que buscar el con menos más. Y el con menos más, simplemente por cambiar un formato y darle otro tipo de, no sé, de punto de vista... Tampoco es por hacer una... convertido en una pasarela de estrellatos, ¿no? Crec que no és la idea la que estem aportant entre els quatre, així, no? Però, per exemple, vaig sentir, així n'hi ha estrelles Michelin, gent que se ho ha currat, a Platja de Daimús, n'hi ha un, que l'estona Manolo, conegut per tots, no? I un altre, el de Gandia. Bueno, doncs jo crec que va millor que la gent que organitza això, l'Associació de Gastronomia, i perfectament pot convidar a persones, potser no de tant de renom, però persones que en el món de la gastronomia i en aquest món, que avui ha evolucionat moltíssim i que té moltíssima publicitat, doncs qui sap, mira, en un any se convida no sé qui, i l'altre any se convida no sé quantos. Sé que Manolo tenia també l'home compromisos, i altres persones també, però n'hi haurà que pensar en això. Si se vol dimensionar internacionalment, el fet de l'event. Però pensar de avui ja per al juny. Sí, no, per suposat. No el mes antes. Per suposat. Ja, bueno, doncs tanquem perquè sí que hi ha hagut una certa promoció relativament barata, perquè recordareu que, bueno, la fideuà va anyaure un dia que va ser el plat que van dinar els senadors en el Senat, el Congrés dels Diputats. Arguiñano també ho ha fet en la tele i relativament ha sigut barat. I això sí que arribava on tenia que arribar. Bé, encara que no sigui un programa gastronòmic, sí que direm que el primer premi, i reiniciem en aquest cas l'enhorabona, va caure a l'hotel Los Robles, el segon al restaurant Bandolero de Córdoba i el tercer a un restaurant pequinès, que em fa molta gràcia, la veritat. És que em fa moltíssima gràcia. Canviem de tema, perquè en aquest cas, senyor Soldevila, el Ministeri d'Hacienda ha convocat el senyor Arturo Torró per a parlar del plan d'ajuste. Ja estaven les veus dient que si estem embargats, que si mos llevaran la font de la placeta dels Colomets. Anem a veure. Les coses encara no han arribat, però porten bon camí, perquè el senyor Torró anirà a parlar amb el Ministeri d'Hacienda. Vale, hacer un plan d'ajuste és complicado. Nosotros siempre hemos dicho que Gandía todavía tiene un problema gordo, que es reestructurar su deuda financiera. Y por tanto, el fondo de ordenación, que era esa posibilidad que daba el Ministerio para poder entrar en un plan, presentando un plan de ajuste para poder refinanciar la deuda en criterios de prudencia financiera, pues nosotros solicitamos nuestra adhesión y presentamos un plan. Claro, presentar un plan... no es fácil, porque en ese plan, teniendo en cuenta que ya venimos cumpliendo un plan de ajuste para poder hacer frente al pago de proveedores de esta legislatura, que venían de atrás, la mayoría de ellos, entonces nosotros ya
nos comprometimos a adoptar unas medidas concretas. Unas medidas concretas que incidían en la parte de los ingresos y en la parte de los gastos. Ahora teníamos que presentar otro plan. Otro plan en el que nosotros establecimos y dijimos que, bueno, que muchas de las medidas que se tenían que contemplar ya las estábamos cumpliendo con el plan anterior referido al pago de las facturas. Vale, la gente dice, un plan, vale, un plan. ¿Qué medidas adopto? ¿Qué impuestos subo? ¿Qué tasas subo? ¿Qué precios públicos subo? Si es que lo quiero subir, ¿o qué gastos quito? Porque desde la oposición es muy fácil decir, oiga, usted tiene que hacer un plan y se lo diga, vale, vale. Pero yo hago un plan y resulta que cuando incido en los impuestos, usted oposición, bueno, primero el ciudadano. Claro. El ciudadano es el primero que dirá, oiga, es que usted ya me lo ha subido. Y el gobierno no quiere que se suban los impuestos. Por tanto, obviamos la parte de los ingresos y vamos a hacer un plan más austero por la parte de gastos. Claro, la oposición, que si tal y que si cual. Oiga, mire, hemos presentado un plan con todas las dificultades, sabiendo que algunas cuestiones ya se han abordado y, por tanto, si ahora el Ministerio quiere que modifiquemos algún aspecto parcial del plan, pues es lo que entendemos que debe ser. Bien, a usted no le gusta todo el plan, dígame qué no le gusta y qué debemos modificar y hacia dónde va a ir. Para esa reunión es la que se le ha convocado a Arturo desde el Ministerio para que el alcalde le diga exactamente, mire, este plan que a usted no le gusta en todo su aspecto, dígame qué parte quiere que modifique. Y según lo que usted me diga, pues yo ya decidiré, es decir, ya valoraremos la incidencia que va a tener y dónde. Y por tanto, hay que esperar a esa reunión para tratar de llegar a un acuerdo. Porque, insisto, si Gandía no entra en el fondo de ordenación y reestructuramos la deuda, este ayuntamiento lo va a pasar muy mal. Eso es algo que digo aquí y que hace años que vengo diciendo en este programa también. Por tanto, que no se utilice este tema que es fundamental para Gandía, ojo, para financiar una deuda financiera que nada tiene que ver el Partido Popular. Los 133, 134, 135 millones que van a financiarnos y a reestructurarnos con esa deuda, es deuda financiera de que el Partido Popular no ha cogido ni una peseta, ni un euro, ni una. Por tanto, entiendo que debe de ser un tema de consenso, entiendo que debe de ser un tema donde la oposición, ahora que parece ser que vamos a tener unos 4 años en la legislatura más tranquila donde consensuemos temas, este es un tema a consensuar, porque de otra manera cualquier cosa que se modifique en el plan va a incidir directamente en el gasto del ayuntamiento. Y por tanto, yo creo que es una oportunidad para que Arturo vea, lea, vea qué es lo que quieren modificar, oiga, y la oposición, desde esa posición responsable que también le pedimos, si quieren consenso, pues que ayuden al gobierno a decir, bueno, mire, estamos dispuestos hasta aquí y hasta aquí no. Y porque en este caso, señor Carrascosa, chuar en la part de la gent no era lo més guapet ni lo més bonic. No, ja fa temps, i també he dit en este programa, i ho he escrit també en altres mitjans de comunicació, sobretot he escrit, que el principal problema de la institució, de Gandia, ciutat, institució, ajuntament, era el voluminós deute que arrastrava, que arrossegava a hores d'ara. I efectivament, i això 133 milions que estava dient Soldevila, que ja està escrit i se pla, i jo m'he llegit i l'he vist. Aleshores, així n'hi ha un gran problema, i el gran problema és política en majúscules. I jo venia dient temps, ja fa molt de temps, que això era un problema polític que necessitava de consensos amples, de consensos d'institució. No de colors, sinó d'institució, perquè és precís, el futur d'esta ciutat passa per tindre un conveni d'intervenció del Ministeri d'Hisenda. Un conveni d'intervenció, al final un pla d'ajust d'estos, al final se resumeix en un conveni d'intervenció. Jo a vostè li deixo els diners i vostè ha de complir els nostres objectius. A mi, què me fa por d'estos plans d'ajust? A veure, fiscalitat són impostos, per tant, va reclamar-se d'una política fiscal per a complir en aquest pla d'ajust. Serveis als ciutadans. Capítol 1. Nòmines, funcionaris i treballadors laborals. Quina política de nous ingressos n'hi ha prevista en aquesta ciutat? Política de nous ingressos. I quin control de la despesa ordinària hi ha prevista? Torno a dir, això requereix de consensos amples. Jo he dit que l'oposició ha passat 4 anys sense buscar un consens ni tampoc el govern l'ha facilitat. Jo crec que és l'hora
de sentar-se ja d'una vegada per totes i buscar un camí de 20 o 25 o 30 anys perquè faran falta aquests pressupostos de 20 o 30 anys, la part aliquota que li toca a cada exercici, val? Per a poder afrontar això, per a poder afrontar aquesta situació, que en 4 anys no s'ha creat, estic convençut. Que avui val l'afiament de recursos? Possiblement. En aquests 4 anys, potser no hi ha hagut una política d'ajust pròpia interna, sense pla d'ajust, és a dir, de la despesa ordinària del govern actual del Partit Popular, doncs possiblement, però que, home, així tots sabem que el deute heretat és un deute heretat, millor dit, és un deute heretat, i és un deute financer, que se té que resoldre, que se té que resoldre. I dic més, eixe relato del deute heretat o del projecte econòmic durant molts anys, el PSOE no l'ha deixat ben explicat i ben relatat. Els dos problemes de les eleccions que acaben de passar és per no haver fet un relato explicatiu, clar i diàfan a la ciutadania, justificable o injustificable, i dir què ha passat en aquesta gestió econòmica, principalment. En aquest cas, posés punt i final a la primera part del programa, Miquel. Queda clar una cosa, que dels 257 milions d'euros que es deuen, el 91,46% pertenecia a l'anterior etapa. I això és algo que hi ha que tindre molt clar, que tota la culpa no és del que pensen que té. No, al final el que passa és que hem entrat en una política aquests 4 anys d'empastrar-ho tot, a veure quina forma es tenen les culpes. No? I Josep Antoni ho ha dit en aquest cas, clar. I és que estem en la matèria, també ho tenim clar. El Partit Popular haurà fet gasto. Normal, lògic i normal, porto 4 anys en el govern, haurà fet volantins sense mans per a poder construir en Gandia en 16 milions de la Generalitat, però clar, és que estem parlant de bancs. I el Partit Popular, malauradament, no ha entrat en un banc en Gandia. O per sort. O per sort. Bueno, depèn com es mire, depèn com es mire. Sort. Perquè si no ha entrat en un banc, això de quan s'arrastra? I si ho ven a explicar tranquil·lament els anteriors governs en plural, sabríem que, per exemple, que n'hi ha crèdits de l'època de Pepa Frau, sabríem que n'hi ha crèdits de 2 mesos abans de les eleccions de 2011. Claro, si Gandia estava en la Champions League, que diuen antes, si Gandia no estava endeudada, com deia l'anterior regidora d'Hisenda, Ana García, que no estava todavía en el tope del 110%, si Gandia era, Gandia anava així la primera de la crisi, si... Entonces, el ciutadà se sent enganyat. És a dir, si la gestió bancària és una, per molt que altra gent vulgui dir que, claro, és que continuen los araos i s'ha augmentat i ara el doble i ara se debe más que antes. Clar, al final, aquest barreig, aquest mareig, és el que tira en falta en aquest cas Josep Antoni, que diu, haver dit fil per randa, això és on me vaig equivocar, o això és el que deuen els gandians. I a partir d'ahí, si el govern d'Arturo Torrón ha posat més deutes, doncs aquesta part per aquesta, i aquesta diu, no, manegem-ho tot, a veure si és Xina. Arturo no pot enredar els altres, i jo li carregue a Arturo Torrón tot el que... I això és el trist. És temps de fer una brevíssima pausa i es garantitza que la primera notícia que tocarem darrere d'estos minuts de publicitat és fantàstica. Temps al temps. Tornem en seguida. Tornem amb tots vostès amb aquesta notícia que repeteix. Pense que és fantàstica per a tot el món i és que per a què veguen que algunes persones que alcen la veu antes que passi l'acte, tenen que callar-se. I és que avui hi ha hagut una reunió i després ja ha quedat claríssimament clar, valga l'expressió, en què no hi haurà prospeccions petrolíferes en la costa de Gandia. El govern d'Arturo Torró va plantar cara en el seu dia al Ministeri a qui es presentara per a que així no passarà el que avui ja és una realitat. Senyor Carrascosa, vostè ha estat present en aquesta reunió i les coses, bueno, han vingut de la millor manera possible. És que no hi haurà aquestes prospeccions petrolíferes. A més, una bona notícia, efectivament, vostè ho deia, no? Magnífica notícia, perquè això sí que preocupava, no? Molt més que altres qüestions, arrelades també i relacionades amb el medi ambient, però en aquest cas, el medi ambient marí, bona notícia, suposo que el Ministeri, n'hi haurà que veure que el Ministeri d'Indústria, que era el competent d'això, però tant el govern de la Nació, que és qui té la competència, això està aturat, aquest projecte, però està aturat. Clar, darrere d'aquesta sèrie de projectes, sabem vostès,
massa bé que hi ha moltíssimes empreses, lobbies molt poderosos, de molt diners i de moltes influències, i no siga paremos i luego volvemos. És importantíssim, no? Perquè ens afectava directament en el litoral nostre, però afectava tot el Golfo de València, i n'hi havia molt més prospeccions petrolíferes programades, no? Per tant, parar, aturar aquest projecte afecta directament a nosaltres, no? Molt important és el fet este, però molt més perquè és tot el Golfo de València el que està també afectat. Torne a repetir, n'hi haurà que veureu ben bé, no siga un aturament de projecte per qüestions tècniques, per qüestions no ho sé, perquè el Ministeri i la línia, en aquest cas del govern actual, vamos, ho tenia claríssim, i és un punt estratègic que nosaltres sabem que l'economia espanyola és dependent, és molt dependent de l'exterior, de l'energia, i això ho tenim claríssim. Però n'hi ha altres possibilitats, i juguem això, n'hi ha altres possibilitats d'energies renovables, d'energies netes, quan parlem allò del canvi de model productiu, té que veure molt en això, tot i sabem que som altament dependents, sobretot del petroli, la factura que nosaltres paguem en aquest país, vamos, és tremenda, però home, el mal que se podia fer en aquest projecte havia sigut superior, superior. Però en aquest cas ens quedem, senyor Soldevila, en que, bueno, Arturo Torró, el govern d'Arturo Torró, bueno, ha plantat cara al govern del seu mateix color sense mirar pèl, en aquest cas, dient, no senyores, això es té que evitar i anem a treballar lo indecible per a que s'evite, i així no és. Sí, bueno, pues eso es una muestra más de que siempre cuando se gobierna se tiene que velar por los intereses por el interés general por encima de los intereses de los partidos. Y en Gandía se ha hecho y se ha hecho bien. Lo que decía Josep Andoni, el oro negro para nosotros, que tenemos un sector turístico potentísimo y sobre todo para la zona del Mediterráneo, es nuestro clima, es nuestro mar, es nuestra costa, es nuestro medio ambiente, es nuestra biodiversidad, y eso no se lo puede cargar ninguna prospección porque sería un caos para nosotros. Cada uno tiene los recursos que tiene y cada uno explota los recursos que mejor entiende para el beneficio de todos. Y por tanto, bueno, acciones como un contencioso que presentó el alcalde de Gandía al Tribunal Supremo, las comisiones creadas para hacer un seguimiento de estudio y oponerse, los convenios con la universidad para que presenten alegaciones, todo eso, más las mociones presentadas en los plenos, y hay que decir, apoyada por todos, yo creo que es la posición que debe adoptar un gobierno en bien del interés general, en contra de los intereses de un partido, y eso es una cosa muy positiva, porque es demostrarle al ciudadano que, bueno, que cuando hay un asunto muy importante, estamos todos juntos, y todos juntos hemos sido capaces de hacer frente a un lobby importante, que yo al final de la corrida, yo no sé si hay petróleo mediterráneo o no hay petróleo mediterráneo, lo que sí que sé es que lo utilizan para probar todas sus maquinarias y todas sus cosas, para luego irse a un océano no sé qué, primero pueden destruir aquí para hacer pruebas en sus maquinarias e instalaciones, y luego se van a donde hay verdaderamente petróleo. No quiero que esto sea como un conejito de indias de prueba, porque el Mediterráneo es nuestro y es en realidad... Bueno, nuestro oro negro es nuestro mar y, por tanto, hay que dejarlo. Lo que demostro les seues paraules, senyor Soldevila, és que els golfos estan en eixos lobbies. I algo que m'ha cridat poderosament l'atenció, senyor Pérez, és que això que diuen que si los enchufados, los endollados, pa que sí, pa que allà, una persona que s'ha deixat la pell per a que això aconseguisca parar-se, ha sigut el senyor Miguel Rodilla, que curiosamente poco tiene de azul este señor, porque andaba en els verds. Consecuentemente, el señor Torró ha dit, este es el millor, este es el que hemos de fer. Sí, evidentment, el professor Rodilla, tots ho coneguem, i és que no es pot dir res. Claro. I moltes vegades, és a dir, quan el problema és un conjunt de tots, ja que entre tots busca la solució. Ara m'he anat al cap, l'any 2007, Gandia va aparèixer plena de pamflets d'uns dofins, uns delfines, en petroli en la costa. I això va treure el Partit Popular en el 2007, no? I els governants de l'època van dir, alarmistes, això com pot ser? Mira si han passat anys i mira quina lluita més constant per tal que això al final es produguera, que fora un no a aquestes prospeccions. Que tenim recent el tema de Càstor i Castelló, que estan pegant-li voltes si es meneja la terra, si es terratrèmols són, o és que resulta que l'informe decía sí però no, però que lo firmó decía que podia ser que no. Ah, podia. Però és que ha sigut que sí, no? És a dir,
el valencià està més té més caldats en això. I aleshores el que no podem permetre és que l'únic que al Golfo de València dona vida en turisme i en tot el que s'ha parlat, per no repetir-ho, no s'ho pot carregar ningú. Mire, vostè faça les planes que fer-les i deixem-nos tranquil·lets, que nosaltres preferim el sol i l'horto i el que és el turisme front a totes aquestes experiències dins la mar, que mai saps, mai, com acabaran, perquè no n'hi ha res escrit contra natura. Ja te ho diuen els vuelos, contra la naturalesa no vagis. Perquè tens totes les de perdre, correcte. Canviem de tema, senyor Soldevila, perquè de nou l'any passat, i parla de nou perquè enguany ja ho farà, l'any passat el senyor Torró es va enfrontar a la conselleria perquè retrasasse l'inici del curs escolar, que fotia bona cosa, a part de l'hostaleria, a part dels negocis que estaven a la platja de Gandia i, lògicament, del turisme. De nou, enguany, el que passa que ja no sé qui serà la consellera o el conseller d'Educació, el senyor Torró va a demanar, de fet, ha demanat que torni a retrasar-se i que no inicie el 3 de setembre el curs escolar. Sí, bueno, pues igual que el senyor Torró propone que se retrase, yo estoy seguro que en la consellería quien esté, pues no tendrá más que cumplir el interés general y decidir que se retrase. Es verdad que hace el año pasado, me acuerdo, porque lo oíamos en el telediario, hay gente que se achicharraba. Era una época en la que habían unas altísimas temperaturas, nadie lo podía soportar, muchos colegios y muchos sitios no tenían aire acondicionado suficiente para estar en condiciones, esas cosas no pueden ser, y además es muy pronto. Es decir, todavía en una ciudad como Gandía y la Comunidad Valenciana, donde el turismo está muy limitado a 2 meses en comparación con las Baleares, que ahí tienen 6 meses de turismo y todo esto, claro, si vamos acortando el tiempo en el que los padres y los niños todavía siguen, eso la hostelería lo nota, los sectores turísticos, claro, los sectores económicos relacionados lo notan, oye, y retrasar unos días, además, por todos dicho, no es algo que va a perjudicar ni la calidad de enseñanza ni nada de estas cosas. Por tanto, son medidas que creo que además todos estamos de acuerdo, creo que es una medida que se va a consensuar, es una medida que todos pedían y por tanto estoy seguro que el alcalde está cumpliendo con su obligación, antes lo hemos dicho, que por encima está el interés general y cuando el interés general está por encima no hay ningún problema en solicitarlo, sea de tu color, sea del otro color y por tanto en Valencia quien esté pues no tendrá más castañas, por decirlo de alguna manera, que hacer caso a lo que solicita, pero por sentido común, la mayoría de los partidarios y de los partidos políticos que están en Gandía y en otros sitios. Jo anava a utilitzar una altra paraula, jo volia comentar que ahí simplement cap entra la lògica, però és que ara també Javier ha apuntat l'altra paraula, el sentit comú. O és que la gent que de quan en quan té que pensar, no sé, agarra algun pet de casalla i no sap per on va. Això és una burràgina de gran. Jo crec que, a veure, la consellera en este cas, la consellera català, jo crec que hi ha persones que són tossudes en trellat, no? I hi ha persones que són cabudes sense trellat. Li estan dient tota la comunitat educativa, li estan dient les AMPES, li estan dient els sindicats del sector, li estan dient els ajuntaments, en este cas l'Ajuntament de Gandia, que ja es va posicionar en contra, ahir va sentir a Marta Schaffer, repetint, argumentant el per què està en contra d'aquesta mesura. Li està dient tot el món que el dia 1 de setembre o el dia 3, això és una barbaritat, que n'hi ha que allargar l'entrada als centres escolars, per molts motius. Li ho estan dient la gent de l'economia, li ho estan dient els hostalers. Bueno, senyores, si tindrà que escoltar a les persones, sí o sí, no? Sí o sí, doncs així és sí o no. I així és no. I tornem a lo mateix, i tornem a lo mateix. I més, un govern que està en funcions, un govern que aleshores està en funcions. Home, per favor, si és que t'ho està dient tot el món, que això és una barbaritat, per molts motius. Doncs ja està bé, escoltem a les persones, els implicats, en primer lloc els xiquets, ja per les temperatures, clar, que pot fer molta calor o no pot fer tanta calor. Però bé, és que no és possible. Ahir vaig sentir jo a un professor de batxillerat de València, en la ràdio també, i clar, és que no és només la feina lectiva del dia que entrem, n'hi ha que preparar tot el curs este. Per tant, hi ha una feina abans que els xiquets aquest dia vagin a l'escola, val? És que això no pot ser així, no. Jo crec que això és una burrada, home. Perquè ahir, jo no sé si la consellera català té part de culpa, la té tota o té la meitat o la quarta part, però els assessors que té, des de luego, carretera i manta, Pues jo crec que no té cap de culpa, saps? Perquè com és tan gran l'animalà que fa, jo crec que li demanen.
I serà difícil defensar aquesta idiota davant de la comunitat valenciana. Però en mayúscula, eh? O sigui, jo puc creure que Maria José Català, de Torrent, que en Torrent també fa calor, diga això. És que és impossible, perquè una persona en els seus cabals és impossible. És a dir, encara que algú tinga que dir per dalt i xafar-te i dir no, tal, és que m'han dit que lo diga, o posa'l tu i quita-me o desautoritza-me, però anem a veure. Animalades, poques. I això és una animala. I més estem xivant en xiquets. Ja ho va ser l'any passat. Ara torna a trompar així. Per què necessites cremar-te tu a lo bonso ahí, quan ja saps que a lo millor, no, ja saps que no vas a continuar de consellera? Per què forces la màquina? O sea, va donar-te més boig? És que damunt eres burra. I han passat. Eres burra. Entonces, què passa? Per això t'he dit que algú li humana. Hem vist les temperatures, hem vist com estan els col·legis, hem vist com estan les aules prefabricades, ho hem vist tot l'any passat. I el que deia Josep Antoni, sí, jo parlo també amb els mestres i professors i te ho expliquen, i a veure, és que estem parlant del 15 o el 20 d'agost, diu què diu? Home, claro, el listado, los nombres, las aulas, el pedido, el material... És que perquè tu obligues l'Espanya és un supermercat, aneu tal dia a la inauguració, perquè s'inaugura el col·legi el 3 de setembre, esto no ha anat el dia 1 a veure les caires, ni a fer el temari, ni a veure... No, i al final, entre exàmens i tal, tenen un mes com aquell que diu de paralització o de vacances. Però qui collons m'han a tocar això? Quan tu anaves allí als jesuïtes, era del 15 de junio al 15 de setembre. Miraves el 15, a veure si que hi ha, si entres el 12 o el 18 de neu. Era l'únic que fes. Pues, per això aquí ho ha manat. És que fins i tot ni te mires a Europa, o sigui, no te mires a cap lloc, no té ningú raonament, ni pedagògic, ni específic, ni de major rendiment. És que no és dir, ah, voy a poner esto y ahí lo tienes, báilalo. Perquè a mi m'estanya, Sol de Vila, que una persona que jo la considero molt intel·ligent, com és Maria José Català, pues, no sé, passa per ahí o s'encabota per ahí, és que no ho entenc, no ho acaba de veure clar. Jo no. Però si no, a més ho ha de govern. Però Maria José Català és del govern. No, ja. Sí, Mira, José, ja t'han pegat a tu propietat. Per l'amor de Déu. Mira, comunitat educativa, ciutadans de la Comunitat Valenciana, teniu raó. Ja està, per res. Jo sempre digo sentido común. Es que no hay más. Es el menos común. Es decir, es verdad que todo... Es el menos común de los sentidos. Todo el mundo educativo te lo está diciendo. Todos te lo están diciendo, todos los sectores. Entonces, tú, además, por sentido común, sabes que lo que te están diciendo es cierto. Nadie se lo está inventando para tratar de nada. Y encima han habido unas elecciones que mira cómo se ha quedado. Mírate bien el repas que vos han pegado. Mírate bien el repas. Hay ciertas cosas que de verdad no entiendo. No entiendo porque un gestor y el que gobierna y el que toma decisiones tiene que ser creíble ante el ciudadano. Si toma estas decisiones tan absurdas... Pues mire si es que ahora... Perdón, si es que te la bronca monta, además del repas electoral, pues dos tazas de café. Està en un govern provisional en funcions, però per què collons? Pues molt fàcil. Más quiero yo, me voy jodiendo, me voy jodiendo. Ara entrarà un altre govern i ho canviarà. Sí, pues facilita-ho. Facilita-ho, que si no se... Me'n vais matando ahí, home, per favor. Yo me acuerdo perfectamente, el año pasado fue un clamor en todos los aspectos, en todos los sectores, pero qué necesidad tenemos de repetirlo y de que vuelva a ser un clamor y encima ahora que probablemente no vas a tener tampoco competencia en eso, no vas a ser tú, pues evítatelo todo eso, pero por encima de todo, sentido común. Els consellers de Madrid i quieren que s'obren les escoles del Txad o de Nigèria el 15 d'agost, igual, és molt fàcil, veureu des d'un despatx en l'aire acondicionat, però és que carreguen, pobres, són els nanos, que ja prou tenen d'agarrar els llibres i portar 8 quilos darrere carrer del llom. Senyor Pérez, entrem en recta final. Els xiringuitos, ja ho tenim ahí. Sí, no, per això és 10 anys, jo penso que és un acert per part del govern que els xiringuitos s'adjudiquen per 10 anys i que aquest ingrés pugui materialitzar-se en algo que realment fa falta. Sí, no és la primera vegada que en Gandia s'adjudiquen a aquests anys. Ni a 20 tampoc. Llavors, després li tiren les culpes a l'alcalde Arturo Torró. És a dir, és una cosa normal, el que passa és que ara ve augmentat, corregir i augmentat, perquè els professionals de l'hostaleria, els que porten els xiringuitos, com que saben que és per a 10 anys, poden invertir més en millorar les instal·lacions, i és lògic i normal. Si jo tinc un xiringuito que a l'estiu que ve
o a les falles que ve, perquè al final la temporada és del 15 de març al 15 d'octubre, tot i que el xiringuito pot estar a guard tot l'any, però anem a veure, si jo a les falles que ve no sé si el xiringuito el tindré o me tocarà el 5 o el 25 de número de localització, si jo m'adjudique el X, número X de xiringuito, i sé que el tinc per a 10 anys, pues ja li toque a un amic i li dic, busca'm ahí per a posar ahí algun... Ja vas programant, sí, posa'm per a tancar ahí una cristalera, per a poder tal, un tarimaet, un no sé quant, i vas fent per a que la gent sigui més còmoda, que en definitiva són els meus clients que revertiran en un millor servici i en una millor promoció, i després que podràs donar-li certa utilitat també en l'hivern. Recordem que sí, les grandes lluvies torrenciales, la gota fria eixa, pues, passa de quan en quan, a finals d'agost, però no és un hivern molt plujós el que tenim així, i els dissabtes i diumenges anar a la platja i poder estar en eixe marc incomparable que tenim, i poder estar en un xiringuito, no fa falta prendre el sol, no pot anar en pantalons curtes o en xandall o en pantaló llarg, però estar allí, pues això és el que permet que aquest tipus de xiringuitos tan criticats des del primer dia, pues, ara falta avançar per a que sigui una realitat aquestes platges temàtiques i els xiringuitos temàtics que estan ahí, i veure si en definitiva oferim al turisme un altre motiu per a vindre a Gandia. A mi el que mereix, senyora Soldevila, és que en la mesa de contratació estava la senyora Liduvina Gil, que va aprovar i va consensuar en companyia de tots que, bueno, que sí, que avant estos 10 anys, i ara és el vicesecretari de comunicació del Partit Socialista, el senyor Prieto, i diguem que no, que s'esperen a que es constituïsca l'Ajuntament per a tirar avant o no tirar avant. És que hasta ells mateixos continuen contradint-se, i ara són 7, quan eren 10, te diré tango. Sí, bueno, eso forma parte de las contradicciones a las que nos tienen acostumbrados los socialistas últimamente, y mira por dónde así les ha ido en Gandía. Pero esto se está repitiendo durante toda esta legislatura, y yo no entiendo el porqué, porque solamente tienen que hablar unos con otros y tomar una decisión común. A mí me da igual que la señora Liduvina Gil vaya por un lado y el otro, pero hombre, por lo menos que consensúen y que tengan una voz y que tengan, en fin. Pero es que desautorice en este caso, sí, señor Prieto, está desautorizando a la señora Gil. Pues bueno, pues a la señora Gil yo me imagino que tendrá que decir por qué le desautorizan, y tendrá que decir por qué dijo una cosa y ahora dicen otra. No lo sé, eso son cuestiones internas, pero en cualquier caso, a mí lo que me vale es que los chiringuitos es un elemento de promoción turística importantísimo, que complementa a otros, evidentemente, que es una cosa que todos los que vienen a Gandía se van muy contentos de ese servicio, además en la playa, en el sitio más bonito de la playa, y el hecho de que hayan cambiado las condiciones, una inversión, cuanto más años le des de plazo, mejor se recupera la inversión, eso es evidente, y además permite el mantenimiento de los chiringuitos. Si usted tiene un chiringuito 2 años, pues no me voy a preocupar de que si, claro, se rompe una no sé qué, y cuando acaban los 2 años, el chiringuito está para tirar. Es decir, todo forma parte de un proceso de programación, de recuperación de inversión, de mantenimiento y de dar un mejor servicio, mayor calidad de los chiringuitos a la gente que viene a la playa. Y no hay más. Y no hay más. Y además no tienen que esperarse a nada porque el verano está ahí encima, y porque es un proceso que no se ha hecho de hoy para mañana, es un proceso que viene de tiempo, se tienen que preparar los pliegos económicos, los administrativos, todo. Y por tanto, decir ahora espérense, oiga, pero si esto ya viene de tiempo. Y me parece además unos pliegos razonables y que redunden para que otra vez empiece la temporada y claro, los chiringuitos. Así pasa el tiempo y nos vuelven a acusar al Partido Popular de que no estaban preparados. Es que ese es el problema. El problema es que la consigna del Partido Socialista es que se fastidie todo para yo poder acusar al Partido Popular. Oiga, es que no le preocupa que cuando empiece la temporada estival los chiringuitos estén puestos en su sitio como un elemento de promoción. No le preocupa eso, le preocupa que le salgan mal las cosas al Partido Popular, que no llegue a la fecha establecida y yo salir públicamente a machacarlo. Ya está bien, si estamos hablando de consensuar, de rebajar tensiones, de todo eso, oiga, empecemos a verlo y empecemos a ser creíbles, pero si el partido de la oposición, que acaba de recibir un zapatazo de cuidado, sigue en la misma marcha, pues yo creo es que no se están dando cuenta de lo que se está pasando. Entrem ara que al final, 3 minuts per a vostè, senyor Carrascosa. Xiringuitos, si no passa res, el divendres se subhastaran, 7 xiringuitos que han donat una alegria inusitada a la platja de Gandia. Vostè ho ha dit, se subhastaran, això era important, ixe fet, que se subhastaran, perquè no fa molts anys... A més, pública i notòria. No fa molts anys el format no era ixe, no? Per tant, bé. Xiringuitos, jo ho he dit moltes vegades així en esta tertúlia, ha millorat estèticament substancialment la platja de Gandia. Lligat això als serveis, que això són els xiringuitos, també molt substancialment.
ha millorat moltíssim tots els serveis que poden prestar i com a reclam turístic més complementari. Això és un fet que, vamos, no és que ho diga jo, és que està ahí. I això és així, i no vaig a dir coses que no les veig o que no es consulten les persones i que són palpables i que són tangibles, no? 10 anys. Ho vas dir un dia, sí. Jo, en la gent que parla de l'hostaleria, persones que se dediquen a este món, a este negoci, empresaris, en 10 anys, és indudable que el ple de condicions serà molt més obligacional per a aquesta persona que contrata això que en un any, que en dos, que en tres. Sí, va ser molt més obligacional de les condicions, de les maneres de mantenir, d'inversió, de millora i tal. Segur que sí. I en 10 anys, qualsevol empresa que es dediqui al món este de l'oci, que al final és un món d'oci també, en aquest cas en la platja, necessita temps per a revertir aquesta inversió. Necessita temps per a revertir aquesta inversió. Perquè això és un altre fet que n'hi ha que tindre molt en compte, eh? Perquè no són grandíssimes empreses que sobren els diners i que diuen, mira, pues, diversifiquem-nos en xiringuitos. No, no, si és gent de peu, la majoria són SLs, ja són gent i empresaris, pues, xocotets i mitjans empresaris, n'hi ha que tindre molt en compte d'aquestes qüestions, no? Bueno, pues no tenim temps per a més i pràcticament tenim que dir adeu, ja despedint els nostres convidats en el dia d'avui. Senyor Pérez, moltíssimes gràcies, fins demà, que tot vagi bé. Gràcies. Que continuï sent feliç. Demà més. Senyor Sol de Vila, com sempre, un plaer. Moltíssimes gràcies. Senyor Carrascosa, moltíssimes gràcies. Molt bona nit. Moltes gràcies a vostès. I a vostès, el que sempre diuen, són els que tenen l'última paraula de tot el que sí es comenta, es diu i a vegades es rumoritza. Gràcies, molt bona nit.